El 33è Plec Internacional omplirà de cultura popular catalana els carrers i places de la ciutat de l'Alguer, en el marc de la Festa Major de Sant Miquel, patró d'aquesta ciutat de Sardenya. Més de 800 actuants dels diferents grups d'arreu del territori seran els convidats d'honor per portar les tradicions i el folklore de Catalunya fins a l'illa de Sardenya. Espectacles, cercaviles, concerts, ballades de sardanes, mostres tradicionals i xerrades culturals faran conèixer Catalunya a l'Alguer. Aquest any 2021 comptarem amb la participació de 40 grups d'arreu del nostre país, representant les nostres tradicions al 33è Aplec Internacional. Adifolk us espera a l'Alguer.